Bé, heu vist aquestes tres cadires aquí darrere. Avui tindrem tres converses amb gent diferent, amb gent que donarà el seu testimoni també en primera persona del que és la Fundació Pasqual Maragall i del que és l'Alzheimer. La primera va sobre ciència. N'ha parlat molt el doctor Cadi Navarro en el seu discurs. Estem en un moment important, ara ho confirmarem, aquest moment important, recerca, avenços decisius, i ho abordarem des de dues mirades complementàries, una d'un grup de recerca ja consolidat i una altra que ha començat aquest any. Demano la presència a l'escenari de la doctora Marta del Campo, que dirigeix aquest grup de recerca de biomarcadors en biofluids, i també ja el veieu el doctor Salvador Massip, que s'ha incorporat aquest 2025 en aquest grup de biologia de la neurodegeneració i l'envelliment. Un aplaudiment per ells. Doctor Massip, bona tarda. Bona tarda, què tal? Començo per vostè, que és el que acaba d'arribar. Sí. Què és aquest grup? El nou. Doncs el que estem intentant fer nosaltres és mirar l'Alzheimer amb una altra vista, amb un altre angle. L'Alzheimer és una malaltia molt complexa, que tots coneixem bastant ja de la biologia, però hi ha un factor que potser fins fa poc no s'estava mirant, que és l'envelliment mateix. L'Alzheimer és una malaltia de l'envelliment. I el que estem veient és que l'Alzheimer augmenta, progressa, avança, sobretot, o en part important, degut a aquest envelliment del cervell. Nosaltres venim a estudiar l'envelliment del cervell. Venim a intentar entendre tot el bagatge que portem de ciència bàsica dels darrers anys al meu laboratori a Anglaterra. Ara intentarem traslladar-ho i aplicar-ho a entendre per què el cervell de l'Alzheimer envelleix més ràpidament. I l'avantatge d'aquest això és que de l'envelliment ja comencem a tenir dianes que coneixem que podem tractar. Per tant, això obriria, si tot va bé, una nova via per tractaments i per marcadors per estudiar el pronòstic, el diagnòstic i intentar frenar el progrés de l'Alzheimer. Doctora del Campo, expliqui'm això de biomarcadors en biofluids. Què esteu treballant vosaltres? Bueno, nosotros ya llevamos unos años, ¿no? Desde que hicimos el laboratorio, gracias a la contribución de la Fundación Pasqual Maragall y de todos sus socios. Y durante estos años lo que hemos hecho es establecer los protocolos analíticos que íbamos a llevar a cabo con todos los sistemas de calidad. Y bueno, hemos hecho un montón de análisis, ¿no? Para diferentes proyectos, tanto internos para nuestros grupos de investigación como para grupos externos, ¿no? Ámbito nacional e internacional, y con diferentes objetivos. El principal ha sido trabajar en la implementación de estos biomarcadores, ¿no? En plasmáticos que tenemos para el diagnóstico del Alzheimer. Y bueno, ahora llega una nueva fase, ¿no? Porque ya estamos establecidos y queremos seguir creando ciencia. Vamos a intentar crear nuevos biomarcadores que nos ayuden a predecir, ¿no? Como hablaba Arcadi, qué va a pasar, quién va a desarrollar o quién está en más riesgo o quién no, para algo muy necesario también, ¿no? Que a veces no se habla tanto, que son los otros tipos de demencias y que actualmente no disponen de ningún tipo de biomarcador. Y también dentro del ámbito de este nuevo campo que se abre, que es el de las terapias, ¿no? Para el cual van a ser muy importantes. Doctor Massip, realment estem en un moment tan clau com sembla, com ja s'ha dit i com s'apunta? Jo crec que sí, el que deia el doctor Navarro al principi, estem en un punt d'inflexió. La ciència, quan li dones un problema, s'hi llença i l'acaba resolent. I han tardat molts anys a arribar aquí. I jo crec que estem en un moment per l'Alzheimer similar al que vèiem al càncer fa 20-30 anys, que de cop i volta portem molts anys investigant-lo i ens adonem que ja podem començar a fer coses. El que deia el doctor del Campo ara, el tema de biomarcadors, és espectacular. O sigui, jo quan estudiava Medicina fa 30 anys, el diagnòstic d'Alzheimer el feies a l'autòpsia. O sigui, fins que no et mories no podies saber que si havies tenir Alzheimer. Ara amb una gota de sang pots començar a saber cap on va l'Alzheimer i com progressarà. Aviat podrem predir com progressarà i en quina velocitat. Això és un salt quàntic en el concepte, en tota la biologia de l'Alzheimer, però també en l'atenció mèdica que representa això. I d'aquí venen, un cop entens les molècules i els gens que estan implicats, comencen a venir les dianes. I aquí és on ve aquest següent pas. En el moment que amb el càncer, per exemple, vam començar a entendre quines proteïnes no funcionaven, vam començar a dissenyar fàrmacs per parar aquelles proteïnes. I això és el que estem veient amb l'Alzheimer ara. Ara estem en un punt de l'Alzheimer que tenim ja les dianes. Comencem a tenir dianes, comencem a poder fer coses. I això jo crec que la propera dècada serà una dècada molt important. Jo els comentava abans amb els doctors que la informació científica, amb els que no som científics o que hem tingut familiars, diguem, et genera, d'una banda, esperança, que és l'única esperança, la ciència, no?
però també un cert estrès, no? Aquella cosa de dir, hi serem a temps, hi arribarem? Esteu d'acord que hi ha aquesta cosa, que heu de treballar amb això també? Sí, bueno, la ciencia, como también ha dicho Arcadi, lleva tiempo, ¿no? Hostia, lo ha dicho todo, Arcadi. Sí, yo lo estaba pensando y digo, madre mía. Pero lleva tiempo y entonces hay que dejar, vamos avanzando y efectivamente en los últimos 5 años, yo diría, ha habido unos avances impresionantes que no veíamos desde hace 20 años, ¿no? Y se están combinando el desarrollo de terapias con biomarcadores. Esto va un poco de la mano, ¿no? Porque nos permite ahora atajar la enfermedad no desde un punto de vista clínico y sintomático, ¿no? Que eso significa que son las consecuencias de la enfermedad, sino ir al punto biológico, verlo desde una perspectiva biológica, que es la causa que van a dar lugar a esas consecuencias y poder atajarla de manera anterior. Y lo que estamos empezando a construir ahora es que a mí me gusta mucho un periodista, una vez me dijo, o sea que tenéis todas las piezas del cohete para empezar a construirlo. Queréis llegar a la Luna, pero empezáis a tener las piezas para empezar a construirlo. Y es esa fase. Estamos ahora encontrando esas piezas para crear ese cohete. Quin missatge, doctor, li podem donar avui aquí, que hi ha tants socis, sòcies, hi ha familiars de persones diagnosticades d'Alzheimer, hi ha persones diagnosticades amb Alzheimer? Quin missatge els donaria? Jo crec que el missatge més important és que entre tots vencerem aquesta malaltia. Ho estem fent i és gràcies a vosaltres i a nosaltres. O sigui, estem tots treballant junts. O sigui, la ciència no avança sense la societat. La societat ha d'ajudar a la ciència. Els polítics ens han d'ajudar. Ja tenim aquí també exemples de polítics que estan invertint i estan creient en la ciència. Però tots nosaltres com a societat ens hem de creure que la ciència ens pot ajudar i invertir i ajudar a recolzar, que és el que estem veient. Jo crec que la Fundació Maragall és un bon exemple de com s'ajunten totes aquestes parts de la societat, no? Des dels polítics, el suport dels polítics, el suport de les institucions, el suport de la gent, el talent que deia el doctor Navarro també, capaç de portar aquestes solucions. Jo crec que el missatge ha de ser esperançador. Estem en un punt d'inflexió en el qual comencem a veure tot aquest, a recollir tot el fruit de tots els esforços que hem estat fent tots plegats. Doctora, en 10 años, ¿dónde le gustaría estar? ¿O dónde podemos estar en 10 años? Bueno, yo creo que vamos en el camino exacto, en el buen camino, ¿no? Y yo espero, bueno, por la parte que me toca, obviamente, tener más biomarcadores que nos dejen caracterizar a cada persona, ¿no? De una manera más personalizada para ver qué tipo de terapias. Yo creo que al final necesitaremos una combinación y cada persona necesitará una combinación diferente de cosas. Entonces, pues para eso necesitamos conocer. Y bueno, nosotros ahora mismo estamos trabajando en el laboratorio principalmente, ¿no? Vamos a adquirir una nueva tecnología que nos permitirá ahora descubrir nuevas cosas en ese ámbito y sobre todo en el ámbito de las nuevas terapias, ¿no? Para conocer qué hacen y sobre todo qué es lo que no hacen para atajarlo y seguir hacia adelante. Doncs, escolta'm, us agraïm molt aquesta conversa. No sé si us ha quedat alguna cosa que digui, escolta, no me'n vull anar de l'escenari sense dir això. Jo crec que la línia que ha marcat el doctor Navarro abans és un dia de gràcies, de donar les gràcies a tothom i crec que estem aquí gràcies a vosaltres, per tant, això és el més important d'avui. Doctor Massip, doctora del Campo, gràcies a vosaltres.